Doncs venim de la Fundació Alícia i venim aquí a la jornada de BASF per celebrar els 150 anys d'aniversari amb l'objectiu de promoure els hàbits d'activitat física i sobretot d'una bona alimentació equilibrada, no? Aquí a Creator Space de BASF ens han explicat el mètode del plat, que consisteix en dividir el plat en tres parts, tres grups d'aliments: farinacis, les verdures i els aliments proteics. Hem dibuixat un plat com per un restaurant i cadascú li ha posat el seu nom i com el presentaríem. Jo li he posat el salut combinat, de saludable i combinat. A mi m'ha agradat més la màquina 3D. Hem fet aliments de veritat. Se'ls ha explicat que és la impressora 3D i d'aquesta manera doncs, hem intentat jugar amb la creativitat dels nens perquè puguin crear plats amb diferents tipus de formes i figures, però amb aquestes tres bases de grups d'aliments, no? Avui he après que hi ha quatre piràmides i jo no ho sabia. Pues hi ha una piràmide de com menges, una altra de si et mous prou, una altra de com cuines i una altra de què menges. El que més m'ha agradat és el de la purificació d'aigua, perquè com podem netejar una aigua si està bruta? Primer aigua neta i doncs l'hem embrutat amb sorra, colorant alimentari blau i sabó.